Antepasado del Norte, que és la novel·la que m'has preguntat, la meva novel·la, és una novel·la històrica. Molta gent em pregunta quant de temps he trigat a escriure-la. Bé, tenint en compte, penso jo, que el moment d'escriptura no comença quan poses la primera paraula, he de dir que fa molts anys que jo la tenia al cap, d'acord? Des que vaig posar la primera lletra fins que la vaig acabar, la vaig donar per acabada i corregida, bé, hauria de dir que potser uns 4 anys. Jo sempre dic, no és una biografia, no són unes memòries, és una novel·la històrica. Però els personatges sí que estan basats en persones que van existir, persones de la meva família. Bé, doncs el que hi ha escrit, jo sempre en dic que és un passeig de 100 anys per la península, per lo que seria el triangle est de la península. Agafa el que seria el País Basc, Navarra, Aragó, València i Catalunya, sobretot Catalunya. El que hi ha especialment són persones que canvien, volen canviar de vida, volen canviar de lloc, volen canviar la història que se'ls ha donat. Se suposa que han d'actuar d'una certa manera i ells consideren que no. Són persones que marxen del seu lloc d'origen, de vegades empesos per les circumstàncies, de vegades empesos per la necessitat, de vegades perquè els persegueixen. Hi ha perseguits polítics. També em vaig escriure el llibre perquè en tenia ganes. El que passa és que el meu marit, que va ser el meu primer lector i el meu primer crític, em va dir que estava força bé. Jo sempre he tingut una mica força de vocació d'escriptora. El que passa és que bé, jo vaig fer en la meva època, vaig estudiar filologia, em va agradar molt, i arriba un moment que tens 24 anys, t'has de posar a treballar. Bé, em vaig posar a treballar a l'ensenyament, també m'agrada, però sempre tenia el puntet. El que passa és que, a veure, si vols fer una cosa ben feta, una de dos. O tens molt de temps, cosa que no és el meu cas, o no la fas d'avui per demà. És la primera novel·la que he escrit, contes curts n'he escrit, no els he publicat, però n'he escrit, i novel·la és la primera que he escrit.